Bueno, mirantes, aquí... Avui ens hem reunit amb sectors productius i econòmics de Sella de Mallorca per explicar-los dues mesures en concret que els afecten a ells. Per una banda, un bo energètic per pimes i autònoms que ajudarà a pal·liar la factura d'energia o de combustible donada la situació d'encariment de preus, i per l'altra també un bo per producte local, per incentivar el consum de producte local que anirà dirigit a consumidors, però que també seran beneficiaris les empreses i els productors locals del nostre producte, no? Que van la línia del que ja han fet, com la cistella o altres campanyes de fomentar el nostre producte local. Són dues mesures. La primera és bo energètic amb una quantia inicial de 4 milions d'euros i és bo per producte local amb 1 milió d'euros, també una dotació inicial, per ajudar, com dèiem, en els sectors econòmics, ajudar a pal·liar la situació derivada de la crisi d'Ucraïna, que és un encariment dels costos, en aquest cas de costos de producció, o poder també ajudar la demanda en el cas del producte local. No? I bueno, hem estat amb ells, ja tenim bona acollida, i ara l'estem treballant perquè l'any que ve, a principi d'any, la puguem executar, el que ja la tinguem avançada, perquè això ja és una mesura que va dins el pressupost de l'any que ve, però ja l'estem treballant ara amb ells. I avui hem fet aquesta reunió amb els sectors productius per anunciar aquestes dues mesures que ha dit el president. La primera, per fer front a l'increment dels costos energètics. És una convocatòria que estarà dotada en 4 milions d'euros i estarà destinada a les petites i mitjanes empreses. I la segona és el bo de producte de Mallorca. En aquest cas, se tracta d'una assignació pressupostària d'un milió d'euros perquè la ciutadania consumeixi directament productes d'aquí de Mallorca, bàsicament de l'indicació geogràfica protegides i les denominacions d'origen i ecològic, i seria un bono de 100 euros màxim per consumidor amb un 50%, per tant, de bonificació, el que suposaria una despesa de 200 euros per consumidor.